En aquesta píndola literària parlarem de Carme Miquel, una dona innovadora, una mestra molt treballadora i també una activista i defensora de la llengua. I quina millor manera de retre homenatge a una persona tan important per a la nostra societat com ha sigut Carme Miquel que donar-li veu a les persones que la van conèixer i la van estimar. Ensenyar el valencià i en valencià, tot i la llei, no va constituir una tasca fàcil i molts ensenyants van haver de fer front als atacs dels sectors més irracionals de la societat. Carme Miquel. Carme Miquel ha estat un referent de la recuperació de la nostra dignitat des del món de la cultura, l'ensenyament i l'activisme social i ecològic. Va ser una persona progressista, compromesa en la lluita per un món millor i va començar per l'entorn que teníem més immediat, que era el País Valencià. Va ser una dona treballadora, honesta, imaginativa, feminista i molt bona escriptora. Ella va escriure des de llibres per a infants fins a manuals de lectura, assaig, articles d'opinió, novel·la, versets i sempre la paraula principal de totes les seues obres i de la seva pràctica i del seu estar en societat era compromís. Ha estat una de les mestres avantguardistes en la renovació pedagògica del nostre país. Molt jove, a 20 anys, ja tenia quan entra a la secció de pedagogia de l'Orra Penal, on alternarà les dues preocupacions fonamentals pel procés de recuperació del valencià a l'escola. Per una banda, la llengua i per altra banda, la mateixa escola. Jo crec que hi ha dos aspectes que van recórrer l'obra i la vida de Carme Miquel de dalt a baix, que van ser l'estima per la llengua i l'estima per la terra. A l'any 1983 la vaig conèixer durant unes jornades de didàctica del valencià per nous docents. Ella formava part de l'equip tècnic i assessor de la Conselleria d'Educació. En aquesta època elaborà conjuntament amb altres autores llibres d'ensenyament en valencià com Milotxa i Bola Topi. Anirà creant, fundant, en companyia d'altres mestres, altres moviments de renovació pedagògica. Fins i tot, en 1980, serà una de les creadores de la Federació d'Escola Valenciana, amb les mateixes preocupacions per la transformació d'una escola democràtica, coeducativa, arrelada al medi i en la nostra pròpia llengua. Un dels aspectes que m'agradaria destacar de la personalitat de Carme Miquel o de la seva trajectòria és l'assaig. Carme Miquel escrivia sempre per a motivar a l'acció. Pensava que la literatura era això, escriure per a reaccionar. Ens diu: i de tant en tant escric cosetes que dedique a les meues filles, Roser i Mireia, i a la gent de la seva generació. Aquesta necessitat que troba Carme d'explicar a les seues filles la seva manera d'entendre el món i que a partir d'ahir puguen reflexionar-hi es materialitza amb aquests dos llibres, Murmuris i crits i A cau d'orella, cartes a Mireia i cartes a Roser, que són les seues filles. L'assaig de la nostra escriptora no acaba així, sinó que també té una llarga trajectòria com a articulista d'opinió en el diari Levante, on es recullen més d'un miler d'articles de qualsevol temàtica i per a un públic molt més ampli. Una dona de principis, d'ideals, de lluita a través del diàleg i de la paraula. Per què llegir-la? Si la llegiu, aprendreu molta llengua. Ella tenia una llengua viva, una llengua esplèndida, i aprendreu moltes idees que us faran falta per a continuar treballant per un món millor. Vosaltres sou el futur. Perquè llegint-la ens fem persones més lliures i més compromeses. Mestra innovadora, escriptora compromesa, activista, defensora de la llengua, dona entusiasta, vitalista, treballadora.
ecologista, lluitadora, són totes aquestes les paraules que la descriuen de la veu d'aquelles persones que la van conèixer.